Al ple de l'Ajuntament de Biar, corresponent al mes d'octubre, es va parlar, entre altres, de següents temes. De la modificació de crèdit extraordinari per tal de dur a terme unes obres que prompte començaran a l'Avinguda d'Alacant i als vestuaris del poliesportiu municipal, un total de 95.000 euros. Hi ha que destacar l'important romanent que té l'Ajuntament de Biar al banc, uns 800.000 euros. Per què tenint tal quantitat de diners no es generen plans de millora de serveis socials o plans d'ocupació per als aturats i aturades? Caldria impulsar l'economia social, el cooperativisme, assessorar sobre possibilitats de formació, el cultiu ecològic i, en definitiva, la búsqueda d'alternatives per a la situació de moltes persones del poble que es troben en l'atur, etc. etc. Des de la CUP de Biar volem donar importància al fet comprovat que les obres sempre comencen abans de les eleccions, per a veure de recaptar vots amb elles. La falta de participació dels veïns i veïnes i la deficient execució ha conduït a la creació d'una plataforma que recull les propostes. Els ajuntaments tenen la capacitat d'aplicar amb màxim rigor i profunditat democràtica els principis generals de l'actuació urbanística definits per la legislació vigent. La CUP, al seu torn, defensa l'aplicació màxima d'aquests criteris fonamentals. El desenvolupament urbanístic sostenible, la participació de la comunitat en els beneficis per l'actuació urbanística dels ens públics i dels particulars, els drets d'iniciativa, d'informació i de participació de la ciutadania. La prioritat d'un ajuntament ha de ser vetllar per la política de sòl públic, els equipaments, les zones lliures i el dret a l'habitatge. No volem persones sense casa i cases sense persones. L'urbanisme és un instrument amb alta incidència en la política social i els impostos han de tenir esta com a principal. La planificació urbanística ha de tenir presents les necessitats de la població. A més, ha d'afavorir la cohesió social, mitjançant la rehabilitació i la renovació del sòl urbà, com també la preservació i la millora de les edificacions antigues i o històriques. Per tant, ha de consolidar un model de territori globalment eficient. Propostes de la CUP. Fer actuacions tributàries per evitar que hi hagi pisos buits. Intervenir en el mercat privat i en els desnonaments per motius econòmics. Redefinir els paràmetres de l'habitatge social. Fomentar una arquitectura més sostenible. Apostar per unes viles i ciutats compactes i no disgregades.